Bona tarda. Bona tarda, molt honorable president de la Generalitat, molt honorable president del Parlament de Catalunya, molt honorable president Mas, honorable vicepresident, honorables conselleres i consellers, diputats i diputades, amigues i amics. Deixeu-me també que desitgi que en aquests moments ens estiguin mirant també des del Catllà, des del Puig de les Basses, des de Lledoners, per enviar-los aquest missatge també d'esperança. És cert, avui ha passat un any. Ha passat un any d'ençà que vam decidir anar a l'exili. I ara vull recordar algunes de les raons que ens hi van portar amb els consellers que ens acompanyen. En primer lloc, per poder tenir un espai on actuar amb llibertat d'expressió, amb llibertat de moviments, que ja eren en aquell moments, i encara ho són, impossibles a l'estat espanyol. Avui no podríem estar fent aquest acte si ens haguéssim quedat a l'estat espanyol. En segon lloc, per defensar la continuïtat d'unes institucions i un mandat legítims que havien estat escapçats i cessats per un veritable cop d'estat i que calia denunciar-ho davant d'Europa. I en tercer lloc, per poder desplegar, s'hi ha referit el conseller Comín també, una acció que permetés, d'una banda, mantenir la posició que els catalans i el Parlament de Catalunya havíem decidit a través del referèndum de l'1 d'octubre i la declaració d'independència del 27 d'octubre i de l'altra desplegar les accions per fer efectiva la república. Les circumstàncies han fet que no ho hem pogut presentar fins ara, sobretot a causa de la meva detenció, de la meva estada a la presó de Neumünster i els 4 mesos en llibertat condicional que he passat a Alemanya. Però ha arribat l'hora. Ha arribat el moment que ens regrupem a l'entorn dels 4 pilars que sostenen el camí de la nostra llibertat. Les nostres institucions d'autogovern, el govern, el Parlament, els ajuntaments, el món local, la societat civil organitzada i mobilitzada, que és una peça fonamental per la independència i, per tant, també és la diana dels nostres repressors. En tercer lloc, els nostres presos polítics i la seva lluita i els perseguits per defensar la causa de la llibertat, no només en l'àmbit de la política, sinó també en l'àmbit de l'activisme social. I finalment, sí, efectivament, el Consell per la República. A cadascú li toca un rol específic, diferent, però complementari. El govern i el Parlament, que han de governar i governen bé, tenen un àmbit tanmateix d'actuació molt limitat per les raons que tots sabem i que patim. La insuficiència crònica de recursos, la limitació competencial fins a mínims històrics, la vigilància permanent i les amenaces constants, la resistència ferotge dels poders de l'Estat i dels seus còmplices a permetre que el Parlament o que el govern prenguin les decisions que de fet voldrien prendre i que expressen que volen prendre. De manera que el Consell per la República li toca de manera coordinada amb tota la resta d'actors i naturalment també amb el govern actuar sense el constrenyiment d'un estat autoritari, d'un estat d'intervenció de fet i d'avançar en els debats imprescindibles que ens hem proposat i que ens vam proposar quan vam decidir de manera col·lectiva que fundaríem una república compromesa amb els drets civils, amb els drets socials i amb els drets polítics. Debats que tenen a veure amb la radicalitat democràtica, amb les formes de participació, amb l'apoderament ciutadà com a mètode sobre el qual volem construir una república. Debats que tenen a veure amb la participació activa en un procés constituent que de manera compartida, transversal i plural ha de culminar amb una proposta de Constitució per Catalunya. Que tenen a veure amb multiplicar la internacionalització del procés democràtic català en els àmbits que ja hem treballat durant tot aquest any, el dret a l'autodeterminació, el dret a una justícia independent, la preparació pel reconeixement internacional de la República Catalana, etc. En aquest sentit, el Consell es proposa avançar per la via dels fets cap a la República i obre des d'avui un registre de ciutadans i ciutadanes que vulguin participar de manera activa, de manera directa, en la construcció de la República a través del seu compromís actiu. El Consell és i serà un espai de participació, de coordinació entre diferents actors i de decisió política
que arribi allà on les institucions no poden arribar i que compti amb les entitats ciutadanes per assolir el repte de construir una república compartida, una república per tothom, que parteixi de baix, que compti des del primer moment amb la participació decisiva de la gent. Per això el registre ciutadà és una base fonamental. Si volem un país diferent, un país millor, hem de comptar des de l'inici mateix amb una real participació i capacitat de decidir dels nostres ciutadans. El procés cap a la república, ho hem dit tots moltes vegades, no és una cosa a resoldre i a decidir només en l'àmbit de les institucions i dels partits. També, però no només. L'èxit de l'1 d'octubre, l'èxit del 3 d'octubre ens ensenyen que ens en sortim i vencem a un estat autoritari si confiem els uns amb els altres i si ens repartim la feina, perquè hi ha molta feina a fer. Al Consell li toca fer república de manera més desacomplexada i també de manera més lliure i de manera més segura, a l'empara dels abusos de l'Estat. I ho farem des d'Europa, i ho farem també des de Catalunya. Ho farem de manera presencial i també de manera tecnològica. Ho farem sense cotilles ni amenaces perquè a nosaltres no ens poden aplicar cap 155. De manera que ens estem preparant millor davant de qualsevol nova onada de repressió i d'intervenció sobre les nostres institucions i sobretot avançarem a dotar de continguts els debats que l'Estat no vol que tinguem en el Parlament i a fer polítiques que no vol que faci el nostre govern. El Consell neix en una fase fundacional i prepararà les condicions perquè hi pugui haver una assemblea de representants i un Consell definitiu que surti de la decisió dels ciutadans que a partir d'ara s'inscriguin en el registre que obrim. De manera que us hi esperem, a tots i a totes, perquè la república o la fem entre tots o no la fem. Moltes gràcies.